serenata. Per tant, comencem amb el Don Giovanni de Mozart, Divieni en la finestra, Vasco Fracanzani, Bridon, Jorge Idelson i la mandolina. Divieni en la finestra, oh mio tesoro, divieni a consolar il pianto mio. Per anar a Verdi i també al nom propi de Don Giovanni, anem a Don Carlo perquè escoltarem La Muerte de Rodrigo. Segueix sent la veu de baríton de Vasco Fracanzani, Jorge Idelson al piano. Oh,
Jorge Anderson al piano, ha pujat la Mirna, ha pujat el Roger. Realment la intervenció de Vasco Fracanzani ha estat extraordinària amb aquesta segona peça, La Muerte de Rodrigo. Qui dels dos vol prendre la paraula? El Roger, la Mirna, el Roger. Tanto monta, monta tanto.